Hola, soc la Carla, tinc 23 anys i soc de Lleida, soc advocada i divulgadora feminista a les xarxes socials. Jo crec que poden aportar com una col·lectivitat, això sí que m'he donat compte, no? Que per exemple quan hi havia, com es deia, Habbo, crec que era fa molts anys, o el Sims també fa molts anys, jo crec que hi havia una col·lectivitat, jo amb les meves amigues també jugava al Mario Kart, vull dir, crec que també és una forma d'oci que és diferent a l'època dels nostres pares, crec que no s'ha de menystenir, al contrari, s'ha de valorar i potser inclús buscar formes, espais i jocs que fomentin aquesta col·lectivitat i no tant l'individualisme, però crec que és una font de comunitat sense cap tipus de dubte. Quan era petita a mi em regalaven el joc de les matemàtiques o el de pintar, o inclús de misteri, que també hi havia de resoldre assassinats i així que havies d'estar pensant, doncs evidentment no era una cosa que jo volgués fer optativament, vull dir, jo volia jugar al Mario Kart com tothom, però no, jugàvem a aquests jocs, inclús ho compartia amb els meus pares, no? El càlcul mental, per exemple, crec que sí que és una forma d'estudiar molt més assequible o inclús més divertida, per dir-ho. Jo crec que la paraula és més divertida que no un llibre de matemàtiques amb el quadernet de l'estiu, no? Jo m'ho passava molt bé al final fent operacions, perquè al final és una cosa interactiva, és una cosa dinàmica, és una cosa que bueno, estàs tu sola i ho pots fer a qualsevol lloc i també estàs jugant, i crec que és molt important barrejar el jugar, la diversió i l'entreteniment amb estudiar, que crec que és una cosa que s'hauria de començar a fer. Jo crec que tot com en aquesta societat té un rol de gènere, això està claríssim, i jo crec que els videojocs que almenys a mi i a les meves amigues ens compraven eren doncs, l'Animal Crossing, els Sims, eren coses molt de cuidar, no? De col·lectivitat, no? En canvi, doncs, als meus amics, doncs, el FIFA, el GTA, vull dir, jocs que tenen ja un punt més de violència. Crec que això no és tant els pares, sinó com la societat fa i crea les necessitats dels nens i a les nenes, i sí que crec que és una cosa que a poc hem d'anar avançant. Jo sé que el FIFA, per exemple, ara ha introduït els equips femenins, crec que això avança a que doncs, cada vegada hi hagi més nenes que tinguin la necessitat, però sí que és cert que quan jo tenia 10 o 11 anys sí que es notava moltíssim aquesta divisió de gènere de nosaltres doncs, jugar a cuidar animals, a persones i demés, i els nens doncs, amb el futbol i amb els cotxes i demés. Sí, jo crec que sí que està canviant. Per exemple, també soc conscient que hi ha molts videojocs que les imatges representatives de les dones també estan deixant de ser sexualitzades, que era una cosa que també passava molt, i jo crec que per això tampoc a les nenes ens atreu massa aquests espais on estem molt sexualitzades, però jo sí que crec que estem canviant, perquè, per exemple, els meus cosins juguen al FIFA i agafen el femení, no? Que crec que també el Barça femení ha fet molt i ha ajudat molt. Crec que sí que a poc estem canviant, també forma part de l'educació, de com estem avançant en la igualtat, i crec que sempre va de la mà. Els videojocs, la societat i l'educació van de la mà, i jo crec que les futures generacions, i ja les que són petites, sí que han tingut aquest canvi que potser quan nosaltres érem petits no hi eren. Doncs jo crec que tot passa per l'escola. Jo estic molt a favor de que es parli hi hagi una assignatura de tecnologies, hi hagi una assignatura que també les tecnologies són els videojocs, no? Són un oci divers i diferent al que tenien els nostres pares, que no estan de carrer sinó més de tecnologia. Crec que si s'ensenyessi a utilitzar aquestes xarxes socials, aquests videojocs, tot aquest món tecnològic a les escoles també podrien potenciar la igualtat de gènere, i llavors també que les nenes escoltin que existeixen aquests videojocs i, com tu molt bé, puguin somiar en ser programadores, enginyeres i tal, que és una cosa que cada vegada estem avançant, però que segueixen sent professions molt masculinitzades, perquè precisament qui reben aquests inputs quan són petits són els nens. Jo crec que el paper de la dona s'ha d'integrar als videojocs com s'integra a la societat, que és un paper molt normal, no? No que, per exemple, si hi ha un videojoc de batalles o de guerres, hi hagi una dona, no? Que normalment acostuma a ser doncs, la dona per ser una quota, però no acaba de ser molt inclusiu en general. També la imatge gràfica de les dones és molt important, la sexualització que rebem, i jo crec que a poc fent aquestes coses, que al final és fixar-se en la societat en la que vivim, doncs ja és afavorir la igualtat de gèneres.